possibles per estar aquí amb nosaltres, però per temes d'agenda no han pogut ser. Però estan agraïts per la invitació que se'ls va fer de poder assistir. Doncs ara, Elga Sayos i Laia Martí, endavant! El bonic duet del Al·leluia! Elga Sayos i Laia Martí, que ens ha arribat al cor. Categoria sènior, també de la casa, Club Patí Vic, que el seu espectacle es diu Lluitar. Un aplaudiment per la Berta. Sempre preguntant-me
segur que ha hagut de lluitar, si més no entrenar moltes hores. L'Ariadna Viladecàs, amb la música de la Marató que heu sentit fa un momentet, es farà la seva evolució. Ariadna Viladecàs, va per ella. No té cap sentit, em fa pensar, no sé què hi faig aquí, que boig el món, que no puc entendre mai. Te pots lluitar amb constància, que canvi et fot un cop en tant de poc que ja sou. Al principi del camí, que el món s'hi ve a patir, que boig el món, que no té cap ni peus, i ens deixa el que tenia. Que boig el món, que no vol aconseguir, per fi esborrar del mapa aquelles coses que menysprem i ens fan sentir mesquins. A la distància estàs a la crec, que ningú m'essentis crec. Molt bé, Ariadna. Que boig el món.